Bona nit. Enguany comencem fort amb la cosa de la cultura a casa nostra. Carles Ribas. Sí, Carles Ribas. Ui, ja he dit sí. I mira que m'havia proposat no tocar el tema de la consulta. Bé, Carles Ribas va escriure un sonet dedicat a la seva dona, a la Clementina. Sí, Clementina Arderiu. Ui, un altre cop el sí. Però no us deixeu portar, vosaltres voteu el que vulgueu lliurement. Oda a Clementina. Recordes, Clementina, aquell oreig que, removent de Venus al parrús, enrevena del tot el que difús llanguia a l'entrecuix en estiueig. Recordo la remor i l'estrany pladeig dels teus sotsllavis reclamant l'intrús que començava a despergir, confús, pels solcs obacs son trèmol de goteig. I ara em demano, ja esgotat el doll, si tu no, quina dea apassionada en jo trempar signava el meu capoll. Fugegué goig, no gràcia, en l'abraçada. Fores tu la que em feu cridar com foll. Clementina, collons, quina cardada. No cal explicar-ho, oi? Però ja veureu, ara ens ho farem venir bé. En Carles Ribas i na Clementina Arderiu són els avis d'en Pau. Sí, en Pau Riba. Ui, un altre cop. Bé, que a què ve a treure aquí en Pau Riba? Que no sabeu que aquest any diu que tornen a fer una sessió del Canet Rock. Doncs nosaltres aquesta nit us portem uns quants artistes de l'escena internacional per tal que valoreu si estaria bé que participin a l'event. Després triem algú, en votació o... bé, un altre cop, de la votació. Bé, comencem amb la primera actuació. Amb tots vosaltres, la Trinca. Ladies and gentlemen, les germanes i germanes. Tenen una peça els homes, sota el melic, que sempre ha estat per nosaltres. Un embolic, ells diuen que tenen vida. Si fa o no fa un panet, però la immensa majoria sempre n'hi falta un trosset. No ve un pam, si és la pesca i eixerida, no ve d'un pam, si el pam sí ve d'un pam, si és la penjada, sí que ve d'un pam. Per tant vam preguntar a Eva, mai no ho he entès, com és que tens dues cames. Jo en tinc tres, i Eva va contestar-li, ben mirat no ve d'un pam, per aquestes quatre misèries, dos balotis lavirants. No ve d'un pam, sense res que hi eixeria, no ve d'un pam, sí que d'un pam, sí que d'un pam. Sí que ve d'un pam.
Els senyors de certa edat ja tenen llur candidat, Wenceslau Maria Tutrem, inventor de l'erotil, que enlaira el membre viril. Un dia que feia vent va fer aquest descobriment. Barrejant fils de sotana amb collons de sargantana, 2 unces de placenta i un raget d'aigua calenta per comprovar els seus efectes en dona a qualques subjectes. Tant tost el tasta el porter que ja prenya sa muller. I el del principal, primera, prenya, dona i portera. El del principal segona se'n va de cap a la xona. El senyor del primer pis dona pel cul en Lluís. A don Amadeu Hurtado se li aixeca amb desenfado. I en Maluquer i Viladot se li revifa el ninot. El cabdill dels escarrans no l'ajup ni amb 2 mans. I en Pellicena i Camacho li branda com la d'un macho. A don Pere Coromines li brollen 12 sardines. Don Francesc Cambó i Batlle se la passa per l'espatlla. En Cibera Sormaní no se'n sabia venir. Fins i tot don Pere Rahola porta en carro la titola. I fins don Francesc Macià se'n va a casa la mamà. El món d'un a l'altre extrem canta l'èxit d'en Dutrem i li porten en safata una cigala de plata. S'agarra. I no ens quedarem aquí. Cal obrir mires i passar fronteres. Anar Catalunya enllà. Així que ara continuem amb un trio que ve directament de Móstoles, les Supremes de Móstoles. Semana en el Corte Inglés, tú me convenciste para comprarte el internet. Maldito momento que fue mi petición, pues desde ese día ya no hacemos el amor. Tú ya no me miras, yo ya no te importo, y si me insinúo tú me dices que también, que con esos cuerpos y con lo poco que gastas te sale más barata las mujeres del PC, y que tú prefieres pasarte todo el día pegado a la pantalla. Dentro del ordenador, tú ya no me quieres, yo ya no te hago falta, que el amor internado es un veneno sin igual. Y si me pongo si me dice a la cara que la tarifa plana te compensa mucho más, pero uno de estos días que me pille de mala te traga la pantalla. Eres un enfermo del cibersexo, te ponen los cuernos, Vida mía, quiero la separación.
Continuant amb Josep Maria de Sagarra, un parell de poemetes curtets, que els trobi, aquí són. Són curtets, o sigui, esteu atents, que s'acaben de seguida. Ets fresca com una rosa, més puta que les gallines i pesada com la prosa de Don Pere Coromines. Ara una altra per fer país. Pixo a l'abim, al fons la mar blava, allà al cap de Begur, aquí al cap de la fava. Josep Maria de Sagarra. Que sí, un altre cop. Bé. Si no, podem... Si no... Bé, que vosaltres voteu el que vulgueu, Que res. El que volia dir és que no ens podem queixar, tenim de tot. I on triar. Ara, una estrella de casa nostra, d'aquí, casa nostra, un Hosmar. L'ànima perna, sempre corrent pel racó, trista si més per la merda, molt de l'estar d'il·lusió, però ja he deixat de ser tímid, he descobert la veritat. Sóc un home sense límit, ara m'he desmalenat. Com una sorpresa, la vida és amor i alegria, una partida en vivia. És un tempo, quan la gent em somriu, quan em va somriu, és un tempo, quan em veig un color, és un tempo, quan em faig un petó, és un tempo. Amb tots vosaltres, Carmen de Mairena. Que estoy de juerga con un chaval, no tan creído con poderío, que estás bebido, déjame en paz. Buscando un bosque pa' que despierta, que trae más mierda con delantal. Así que ven por donde has venido, no seas jodido, márchate ya. Que yo soy esa, que pone la cosa tiesa, soy elegante, por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? Soy Carmen
Firmemente Mairena, mis carnes son morenas bajo el sol barcelonés. Que yo soy esa que pone la cosa tiesa, soy elegante por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? Soy Carmente Mairena, mi sangre se envenena de tu amor y de tu piel. Llevas mi nombre entre las tetas, menuda jeta que del gancho. Yo no te quiero ni a tu dinero, que eres más feo que un culebrón. Tú te mereces 4 mantazos, eres más pardo que el rey Miguel. No tengo el día para tontería, ha fracasado nuestro querer. Que yo soy esa que pone la cosa tiesa, soy elegante por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? Soy Carmente Mairena, mis carnes son morenas bajo el sol barcelonés. Que yo soy esa que pone la cosa tiesa, soy elegante por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? Soy Carmente Mairena, mi sangre se envenena de tu amor y de tu piel. Que yo soy esa que pone la cosa tiesa, soy elegante por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? Soy Carmente Mairena, mis carnes son morenas bajo el sol barcelonés. Estrella internacional. Que estàs preparada? Que estàs preparada? Sí. Amb tots vosaltres, la Miley Cyrus. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was relegate me. Yeah, you relegate me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was relegate me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and swung. Left me crashing in a blazing fog. All you ever did was relegate me. Yeah, you relegate me. Never meant to start a war. I just wanted you to let me in. And instead of using force, I guess I should have let you in. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always want you.
you.